Ja fins i tot es queda ronc, el mateix corp que gralla, per l'entrada fatal de Duncan sota els meus merlets. Veniu, esperits de pensament de mort, veniu! Arrenqueu la tendresa del meu des del cap fins als peus. Ompliu-me totalment de la més espantosa crueltat. Espassiu la meva sang. Barreu l'accés i el pas a tot el remordiment. Que ni un alè de pietat em faci trontollar els meus fers propòsits. Ni cap treva de pau es pugui interposar entre ells i els seus efectes. Veniu, fins als meus pits de dona, i canvieu la meva llet en fel. Vosaltres, ministres de l'assassinat. Veniu del lloc des d'on les vostres invisibles substàncies serveixen la maldat de la naturalesa. Vine, nit densa, i embolcalla't amb el fum més negre de l'infern, perquè el meu esmolat punyal no pugui vendre les ferides de fora, ni el cel pugui espiar-les entre els mateix nocturns crits, ni cridar «Atura't! Atura't!». Gran Glamis, digne Càudor, més gran que l'un i l'altre en un futur. La teva carta m'ha portat més lluny d'aquest present, que no se'n sap res. Jo ja sento el futur, en el moment present.